Això és la secadora de l'arròs, veus? Està treballant. És on seguen l'arròs. Així és on aboquen els tractors l'arròs, veieu? Així l'aboquen. Después, per este tubo puja. Per ahí. Puja hasta dalt de tot. I d'ahí baixa. Ve per així, veieu? Después de ahí del baixa, así se neteja l'arròs, després puja per així i baixa, per este estús lo mateix, puja i baixa, després arriba allí i com s'evapora es fa planet.